Rememorant l'entrada solemne de Jesús a Jerusalem amb els seus deixebles, els fidels aixequen els rams mentre el mossèn els beneeix. Aquest és el moment més àlgid de la celebració del diumenge de rams. De palmes i palmons n'hi ha de totes mides, diferents colors, amb llaços, amb llaminadures, i segons la tradició, és la padrina qui li regala el seu fillol. Però no sempre és així. Jo vaig anar i vaig triar aquesta palma. La meva mare i la meva àvia, que és la meva padrina, van triar la palma. Ma padrina decora molt bé i llavors jo li vaig dir més o menys, li vaig definir com m'agradaria que fos. Me l'ha triat la meva àvia. És un dia en què molts surten ben mudats de casa i estrenen alguna peça de roba. També en què es fan moltes fotos per guardar un record de la celebració. Però què se'n fan de les palmes, palmons i llorer un cop beneïts? Quan s'acaba la palma la penja al balcó i fins l'any que ve. Me guardo el palmó per quan sigui gran recordar-lo i viure el moment de quan jo era petit. La pondré en l'habitació i hasta l'any que viene que me daran otra. Vinc cada any a beneir, en què vaig a missa, i en acabat quan arribo, agafo el llorer, el poso penjadet al balcó, i quan se m'asseca, doncs ho faig servir pels rostits. Saps? I em va molt bé. Sempre ho faig, cada any ho faig el mateix. La benedicció dels rams va lligada a l'Eucaristia dominical de cada església. A Reus, la més multitudinària és la que es fa a les peixateries velles, seguida de la missa a la Prioral de Sant Pere.